sobre els efectes inicials d'aquest canvi climàtic, que avui en dia, raça, ens podeu trobar a les xarxes socials, a Twitter. Què passa? Què passa? Que es contamina massa. No hi ha indiferència. Això és una emergència. Més net i més full. Volem un futur. Això és una emergència. Els joves són conscients que el món que els està arribant és un món que està contaminat, que tenen molt poc a fer perquè són joves, són nens, i són els adults els que s'estan deixant un món que no hi ha volta enrere, en principi. Per això lluiten i diuen clarament, vosaltres adults, que heu fet tant de mal, ara és el moment de posar el fre de mà i canviar les coses. Si no, no hi haurà més maneres de fer-ho.